Bon dia, benvinguts al 12è Premi de Literatura Infantil Atrapallibres. I de moment, amb tots vosaltres, la presidenta del Consell Català de Llibre per Infants, la senyora Ana Maria Macià, que us donarà la benvinguda. Estem molt contents que esteu aquí per 12a vegada. 12, ja en fan 12, el 12è Premi de Literatura Infantil i Juvenil Atrapallibres. Gairebé 6.000 nens heu participat. 6.000, és molt això, estem molt contents. Estem contents, doncs, perquè heu passat totes aquestes aventures, totes aquestes històries, totes aquestes il·lusions amb els vostres protagonistes. Però el que estem més contents de tots és perquè heu llegit. Heu fet un acte tan senzill com obrir un llibre i llegir. Doncs, moltes felicitats. Començarem a proclamar els guanyadors del 12è Premi de Literatura Infantil Atrapallibres. En la categoria de 9 anys ha guanyat Visca, que l'ha escrit l'Andreu Martí, que si es vol acostar, sisplau, en el primer guardó. Vosaltres sou co-creadors del llibre, co-autors del llibre. Per tant, us agraeixo tot allò que vosaltres haveu posat amb la Visca perquè us agradi molt la Visca. I sé que és un esforç molt gran el que heu fet i té molt de mèrit haver llegit tots els llibres que he llegit i per això demano que l'aplaudiment sigui per vosaltres. I a la categoria de 10 anys, l'obra guanyadora ha estat L'aprenent de Puixot i els invisibles. L'autor és en Jordi Serrafaves. El llibre va començar com un xiste. Se'm va acordar la idea d'un nen que ressuscita un altre nen que està mort i així va sortir una història que em va fer molt feliç d'escriure. Només vull agrair, sobretot vull agrair a tots els mitjans de comunicació i les televisions que estan aquí presents filmant aquest acte. Gràcies una altra vegada per estar al costat de la cultura, com sempre a casa nostra, i fer ressò de tot el que fem nosaltres, els escriptors. Si fóssim cantants, aquí hi hauria molta més televisió. Però, com sempre, la cultura minoritària, estem aquí els escollits, els que ho mereixem, els que ens ho hem guanyat, els que suem cada dia a la cultura, els que escrivim, els que llegiu i els que valem per alguna cosa. Gràcies i seguiu així, encara que no se'n faci massa cas en els mitjans. Bon dia a tots. D'11 i 12 anys, l'obra guanyadora ha estat El nen que va xatejar amb el Jack Sparrow. És el Francesc Puigpelat, si vol posar, sisplau. Moltes gràcies per aquest aplaudiment. Per mi, haver escrit un llibre que ha agradat als lectors és una gran satisfacció. El nen que vaig xatejar a Jack Sparrow, a més, curiosament, és la primera novel·la infantil que vaig escriure i bé, estic content de veure que la cosa funciona. Moltes gràcies a tots, estic molt content d'aquest premi i fins una altra. Hi ha hagut tres guanyadors del concurs de dibuix i a la categoria de primers lectors. La guanyadora ha estat la Laia Espadas, ha participat a través de la Biblioteca Sant Roc de Badalona. Si volen pujar la Laia i la bibliotecària, sisplau. A la categoria de lectors avançats, el guanyador ha estat el Denís Bota i ha participat a través de la Biblioteca Trinitari Fabregat d'Alcanar, que avui es deu haver aixecat molt d'hora per venir fins aquí. Apa, Denís, ja pots venir junt amb la bibliotecària.
la categoria de superlectors, la guanyadora ha estat l'Aurora de l'Amo, que ha participat a través de l'Institut Andreu Nin del Vendrell, que també ha matinat avui. Us voleu acostar, sisplau? Nothing we can see, something that you call destiny. It's modest in a small, an excuse for failures. It keeps you from going any farther. It's like a fairy tale, it's like some poetry. It's the way to get free, like the clouds. When the wind blows them away, yeah, you go free. You hold your eyes in your mind, makes you cry and find life unbearable. You wish you could fly away, leave everything behind, but you turn dark like the clouds. When the storm tears the sky, yeah, you turn dark like the clouds. But now you lift up your eyes, you're looking for word, and you let your mind fly on a cloud. You see the real light, take care of all your acts, you turn bright like the clouds. When the sun shines her light, you turn bright like the clouds. I ara us presentarem els llibres que opten al premi de la propera edició. Aquí teniu els llibres del 13è Premi de Literatura Infantil Atrapallibres. I la Montse Marcet, que és membre de la comissió del premi, és una de les expertes que ha llegit tots els llibres de tot l'any, us presentarà els llibres que han seleccionat doncs, aquesta comissió d'experts. Montse. De fet, triar-ne tres de tot el que hi ha també costa molt, però la vostra feina jo penso que encara és molt més difícil, de triar-ne només un. Espero que us ho passeu molt bé llegint-los i que no ho tingueu molt difícil per triar el millor. Gràcies i enhorabona. Que tingueu molt bones lectures i ara, amb tots vosaltres, la Laura Borràs, la directora de l'Institució de les Lletres Catalanes. Us vull agrair la feina que feu a vosaltres. Perquè a les escoles podem intentar comunicar la passió per la lectura, però vosaltres el que heu fet amb aquest premi, amb el Premi Atrapallibres, és fer de jurat. Heu llegit i després heu intentat parlar sobre aquest llibre i defensar-lo, dir per què us ha agradat i per què penseu que és mereixedor del premi. Fa uns dies llegia un tuit, de fet, que deia, parlava sobre un filòsof i sobre la música, i deia, la música no omple l'espai, la música el crea. I això em feia pensar que llegir no omple l'espai, llegir ens omple a nosaltres. Llegiu amb els sentits ben oberts, llegiu amb els ulls, llegiu amb les orelles i sobretot llegiu amb el cor. Moltes gràcies. I ara, amb tots vosaltres, una miqueta de màgia amb l'Andreu Selvin. Molt bé, doncs mira, agafem, dobleguem aquest mocador que veus que no hi ha res, absolutament, ni per un cantó ni per l'altre, i em va dir, si emboliques la veta amb els 12 botons, veuràs que és fàcil endevinar la fitxa que té. Els emboliquem així, vull que ho vegis tot molt i molt clar, els tornem a posar aquí dins de la bossa, i ara què faràs tu? Amb la mà que tens la fitxa, l'aniràs passant per aquí. Passa-la per aquí. Ja està notant alguna cosa. S'estan bellugant una mica alguns botons. S'està bellugant la veta. Alguna cosa està passant. Segueix estant aquí el mocador i la veta. Estan aquí. Aguanta'l, agafa'l, per favor, tu mateixa. No, agafa el mocador amb l'altra mà. Agafa'l, sí. I anem a veure què és el que ha passat. Sembla que hi ha menys veta. Sembla que hi ha menys botons. Per primer cop, mira quina fitxa tens i ja ens ho pots dir a tothom. Quina fitxa era? El 6-1. Anem a veure, aquí això s'ha quedat més curt
hi ha molts menys botons i la resta de botons sembla que han vingut per dins el mocador, s'han cosit i han format exactament la fitxa que tu havies agafat, que era el 6-1, d'acord? Moltes gràcies. Gràcies, maca. Molt bé, un plaer estar amb tots vosaltres. Adéu-siau i fins una altra.